Xbox. Silenci a la sala! Avui, com cada dijous, jutgem novament el senyor culpable. Bé, senyor culpable, segons l'informe, vostè està acusat de suplantació d'identitat. Això és totalment fals, senyoria. Vaja, és una argumentació bastant sòlida. En aquest cas, hauria de deixar-lo lliure. Això que diu és correcte, senyoria. Vagi en compte, senyor culpable, que potser suplanta la meva identitat? No, de cap manera, senyor jutge. Senyor fiscal, procedeixi a interrogar l'acusat. Senyor culpable, no és veritat que vostè es va colar a casa de la condessa de Fundimurt fent-se passar pel seu marit amb el malèvol pla de tenir una agradable vetllada amb ella i els nens? No, no és veritat, això. Vaja, he de reconèixer que el senyor culpable té una bona coartada. No es deixi entabanar per aquest suplantador, senyoria! L'acusat és només un farsant! No farà cas al fiscal, oi, senyor jutge? Aquest bigoti? Aquesta nou del coll tan prominent? Aquesta veu masculina? Mama? Fill meu, t'estimo, fill meu. Però com és possible, mama? Després d'abandonar-me, em van dir que t'havies mort. Home, morir-me, al final no em vaig morir. Però si vam donar tots els teus òrgans! Sí, estaria bé recuperar el meu pàncreas. Sense pàncreas no puc fer... allò que fa un pàncreas... La mare que el va parir, senyor culpable, gairebé aconsegueix tornar-me a enganyar. Ja tinc llest el veredicte. Que entri la ruleta! I el veredicte és... culpable. Maleït sia, quina de les dues és l'hostessa autèntica? Només hi ha una forma de saber-ho. Abaixeu-vos immediatament la part inferior del biquini. Caram, no comptava que totes dues tinguessin penis. Se suspèn la sessió fins a nou avís.